Bueno. Està tot ple de boletes de merda d'aquell collons de coixí de la pipa. Regalo tou. Bueno, nens plorant, Havia demanat una bicicleta i això és tot. Mala sort. Hombre! Calçotets! Fixa't. Què? Glen Klein, Glen Klein. Són dos germans, els germans Klein. Hi ha el Calvin Klein i el Glen Klein. El Glen, ara aquí molta xatxa i molta tonta, però aquest es van separar, es van barallar amb el Calvin, i aquest és el que fa els calçotets bons. Els ben parits són aquests. Calvin Klein. Això, no, Calvin no, Glen Klein. Això és com la coca de Folgueroles, la coca de mossèn i tal, tothom va allà a la mateixa botiga, tothom es pensa que aquella és perquè la bona és una altra, fa un altre forn que la gent no ho coneix. El Glen no és tan conegut, però és el germà bo, el bon costurero. Passa un fenomen estrany, això és una cosa que les mares regalen als fills, fill ja granadet, fill de 30 i pico d'anys, 40 anyets, i la mama que ens regala uns calçotets. Curiós, això? Perquè al revés no passa, fa com de malalt, un nano de 40 anys regalant unes calces a la seva mare de 60 i pico, 70. La roba interior, cadascú que se la compri, que és una cosa molt personal, que m'ha agradat, perquè són dels bons, que són els del Glen, que és el germà que la toca, però tens pas el tiquet d'això.